Home, jo sincerament no sabria ben bé què dir-te, què és el que em va fer ser pintor. M'imagino que un cúmul de coses, des de la infància, doncs, a viure en un poble també on hi havia artistes, doncs els estudis a l'escola Massana i tot va ser tot un plegat de coses, no és una cosa de sola, no? No, jo vaig començar dibuix i pintura una mica en sèrio a l'escola Massana. El tema de la llum, el color, la tècnica i tot això és autodidacte, això ho has d'aprendre tu. Et donen unes bases molt simples i és tu que t'has de crear la personalitat i aprendre-ho. El meu procés creatiu es basa molt com te diria jo, amb l'observació primer. Abans de posar-me a fer una obra l'he mirat 1000 vegades, l'he pensat, l'he rumiat. Vull dir, el final és només quan pinto, però és potser quan penso on hi empleo menys temps, No, bueno, clar, t'inspires... No, inspirar-te no, el que vas aprenent, aprens, llegeixes, veus exposicions, veus museus i et vas enriquint, has d'anar xuclant com un nen petit i això és... Però no és inspiració, és simplement aprofitar-se'n de lo que veus, no? Ai, a mi em costa molt de destacar-lo de les meves pintures. No sabria què dir-te de destacar. Jo em penso que és una pintura honesta i ja està. El millor del meu ofici és la vida que m'ha donat i la que m'està donant, no? El pitjor és no tindre una nòmina a final de mes. Home, és una pregunta ambiciosa, Vull dir, s'hauria d'estudiar i preparar i comentar i trobar molta gent que s'impliqués, m'imagino, aportant idees i penso que trauria, no sé, podrien treure coses bones i treure'n profit, però clar, és una cosa, una feina molt llarga i grossa.